La pandèmia ho va impossibilitar l'any passat i avui tots els alumnes d'infantil i primària de l'Escola Fred han pogut tornar a sortir al pati per reivindicar els drets de tots els infants. I és que avui han commemorat plegats altre cop el Dia de la Infància i han cantat per l'erradicació de l'explotació infantil. Un dia marcat en el calendari de l'escola on es llegeix un manifest per posar l'atenció sobre la situació dels nens més desfavorits i donar a conèixer els seus drets. Avui celebrem el Dia de la Infància, que és un dia que ajudem els pobres amb un tema en concret. Per exemple, aquest any es treballa el tema del dret a jugar, perquè tots els nens tenen tot el dret a jugar, a no treballar, però són menors. Cantarem una cançó en honor dels nens que es diu I Have a Dream, que parla sobre un món que a tots ens agradaria. Aquest any ha sigut l'explotació infantil i des del Freta a secundària no es treballa tant, però a infantil sí que, com són més nens, es treballa molt més fent una cançó, treballant-lo des de les aules i després, com ja veus, es surt aquí al pati i fan una... commemoren el dia d'aquesta manera. És una mena de conscienciació cap als infants, però d'una manera diferent i més divertida, i que s'entengui. La commemoració del Dia de la Infància ha acabat avui, però fa uns quants dies que ho treballen a l'aula. Durant tota la setmana han parlat i reflexionat sobre les desigualtats que existeixen entre els diferents continents i els seus infants. Per a la classe, uns punts vermells que representa la senyal de stop, que és per parar el treball infantil i donar-los el dret a jugar. Doncs jo he d'estar orgullós de la meva vida perquè tinc una vida saludable i molt bon físic i m'agradaria que tots els nens en el món, nens, pares i mares, tinguessin el mateix. Hi ha uns drets dels infants però que molts no en tenen i que l'haurien de tenir i que si tots no tenen un progrés, si tots no estan feliços, la paraula progrés no té significat en el fons. La jornada ha coincidit amb el tret de sortida del Gran Recapte i des de l'Escola Fereta ho han aprofitat fent una recollida d'aliments. Cada alumne ha portat un paquet d'arròs, pasta, galetes o llegums que ara aniran a parar a l'economat de Càritas per als més necessitats.